La setmana que ve es començaran a entregar les claus d'aquests 32 habitatges de la carretera d'Olesa, al barri del Roc Blanc, acabats de rehabilitar per la Generalitat. Els pisos són de lloguer destinats a famílies, 10 dels quals són per a joves. El preu oscil·la entre 222 i 448 euros al mes i fan entre 40 i 60 metres quadrats. Aquesta promoció que aquest dijous ha visitat la consellera forma part d'una política d'habitatge que comparteixen Generalitat i Ajuntament i que busca tot tipus de modalitats per augmentar el parc públic d'habitatge social. Reclamo, exigeixo al Ministeri de Transports i Agenda Urbana celeritat. La situació de l'habitatge a Catalunya és una emergència. Per tant, exigim celeritat, la mateixa celeritat que posem nosaltres com a govern per trobar solucions, per encarar diferents polítiques públiques en matèria d'habitatge, incrementar fins al 2026 10.000 habitatges al parc de lloguer social i, per tant, un increment del 18%. Avui matí fèiem un comptatge, ens van passar 326 possibles pisos per fer lloguer, portem un any i ja s'han fet 130 i continuem treballant per arribar en aquesta fita. L'Agència de l'Habitatge de Catalunya va comprar aquest edifici mitjançant tanteig i retracte a una societat que el va deixar per acabar. L'Ajuntament ha portat tot el procés d'adjudicació amb la publicació de les llistes definitives el passat mes de novembre. D'altra banda, a principis de març, l'Ajuntament va signar un conveni per al qual l'Incasòl construirà dues promocions d'habitatges de lloguer social a Torre Sana, amb 206 pisos nous.